A primer d'ESO treballem tres de les matèries, que són visual i plàstica, tecnologia i ciències naturals, mitjançant la metodologia de projectes, que consisteix bàsicament en la resolució de problemes, investigacions de qüestions pràctiques del barri o que apel·len a la vida quotidiana dels nostres alumnes. Una de les activitats de tutoria que més agraden als alumnes són les sortides de convivència. Tenim una que ja és una tradició, anar al poble espanyol. Allí els hi fan un gincana als alumnes. Aquestes sortides de convivència ajuden a cohesionar el grup i a conèixer-nos millor en un ambient menys acadèmic i més lúdic, que després també aporta beneficis per treballar dintre de l'aula. Una de les maneres d'acollir els alumnes més important que tenim són els cercles de diàleg. Cercles de diàleg els utilitzem per crear una cohesió de grup i també per facilitar l'acollida dels alumnes, perquè els alumnes venen de centres diversos i, per tant, és una manera molt útil de que es puguin conèixer. A l'Institut Montjuïc intentem que serveixi aquest primer curs de l'ESO com a curs de transició des de la primària cap a l'educació secundària i el batxillerat, amb un seguiment bastant individualitzat de l'alumnat, però també amb eines d'autonomia i d'aprenentatge de cara als cursos futurs. Els grups de primer d'ESO els fem amb molta cura perquè és important que els agrupaments apleguin alumnes de trajectòries molt diferents. És a dir, tenim els grups alumnat amb diferents nivells, de procedències diferents, i això és molt beneficiós per ells. Els ajuda molt amb un aspecte bàsic a primer d'ESO, que és la nova socialització que troben aquí al centre quan arriben. De manera natural tenen moltes ganes de fer amics i això ho aprofitem al màxim. I també aprofitem molt, que ens surt molt bé, les ganes que tenen ells de fer, d'entrar en una nova etapa educativa, d'entrar a noves maneres de fer, les seves curiositats, i en aquest sentit els escoltem molt perquè ens és molt útil. L'Institut Montjuïc és un institut amb història que es remunta des de l'any 75. Any 75 amb el nom de Casa Antúnez. Al cap de l'any 86 es funda el que és el nou centre, l'Institut Montjuïc, com a conseqüències de la demanda del barri de les famílies. És un institut compromès amb el barri, amb tots els processos de transformació que està rebent actualment, i és un centre amb un gran compromís amb les famílies. Jo porto molts anys treballant aquí a l'Institut Montjuïc i he de dir que una de les qualitats millors de l'Institut Montjuïc és que és un institut molt acollidor, perquè al ser un institut petitó, de només dues línies, la relació entre el professorat, la relació en el claustre, és una relació molt familiar. La relació amb els alumnes també ho és, però sobretot entre els professors. Per això la gent que ve aquí de seguida se sent molt integrada i molt identificada amb tot el que és la filosofia d'aquest institut. Per nosaltres l'acompanyament i la participació de les famílies en tot el procés educatiu és molt important i de fet actualment disposem ja d'eines tecnològiques, d'aplicacions mòbils que faciliten que aquesta comunicació entre els tutors i les famílies o entre els membres de l'equip directiu i les famílies sigui molt directa i sigui molt fluida. Com a promotora escolar vull destacar que aquest centre fa de la diversitat un art. I com a mare estic contentíssima perquè crec que caduquen la ment i el cor a la vegada, com deia el gran Aristòteles. I a més tenen una proximitat extrema amb les famílies. A primer i segon fem projectes, que és una assignatura que fem entre tots i ens ajuda a conèixer-nos més, i també hi ha optatives artístiques. A tercer i quart ja tens el teu grup d'amics format, és ja més fàcil encara que estàs a una edat més difícil. Tens optatives que t'ajuden més a centrar-te sobre el teu futur i el que vols fer del més gran. Llavors, pues, t'ajuda bastant a centrar-te. Al centre tenen un projecte de mediació consolidat i tenim diversos subprojectes. El projecte mentoria, alumnes de primer de batxillerat que ajuden els de primer, el projecte escoles, anant a les escoles, la formació de l'alumnat en segon de l'ESO i la mediació entre iguals. Una de les optatives que ofereix l'Institut Montjuïc, que és la revista, que és una optativa internivell, això vol dir que està pensada per l'alumnat de primer i de segon, d'acord? I l'objectiu que persegueix aquesta oferta és que l'alumnat de primer se senti acollit en la seva rebuda a l'Institut i també permet que hi hagi transversament de competències i de continguts entre aquests dos cursos.
A tota l'etapa de l'ESO, a la franja d'optatives, a cada nivell tenim un o dos projectes artístics. Estem treballant amb entitats del barri o de la ciutat i col·laboren amb nosaltres creadors o artistes de la bàscula, del graner, artitxoc, creadors en residència, cinema en curs. Aquests projectes artístics, m'atreviria a dir que ja estan consolidats i és un tret identificatiu del centre. A classe de teatre he après a projectar la meva veu i llegir sense tenir vergonya i seguit, perquè abans, quan llegia a l'escola, llegia molt lent i parant-me entre frase i frase, entre paraula i paraula. Y ahora eso ya no pasa. Desde pequeñita me gustó actuar y pues mi sueño era en ser actriz de mayor. En el Instituto Montjuïc me han dado la oportunidad de aprender todo eso, de hacer teatro y he aprendido en hablar frente al público sin tener vergüenza y actuar. El teatro nos ha ayudado a relacionarnos bien entre todos, porque hay personas que han venido de una otra escuela y el teatro nos ha ayudado a relacionarnos bien. Com a part del pla d'acció tutorial, el centre organitza xerrades de contingut transversal a tots els nivells. A secundària es tracten temes com ara l'addicció a les pantalles, la nutrició saludable, la igualtat de gènere, i a batxillerat les tutories estan més enfocades a l'orientació, tant per als alumnes que volen fer cicles formatius com graus universitaris, amb l'objectiu d'ajudar-los a triar de la millor manera el seu futur professional. Els alumnes de l'institut fem moltes sorties didàctiques, com ara anem al CosmoCaixa, al Caixa Fòrum, al Parc Güell, i els alumnes de quart i batxillerat fan un viatge de fi de curs a l'estranger. Aquesta és l'aula d'informàtica per als alumnes de primer i segon d'ESO, ja que els alumnes de tercer, quart i batxillerat tenen un ordenador propi que els dona el centre per treballar amb les plataformes digitals, com és el Classroom i sobretot amb matèries ciències naturals i tecno que fan servir llibres digitals. Després de la jornada lectiva, cada cop prenen més importància les activitats extraescolars. Ara, de moment, en fem dos dies a la setmana. Hem fet tradicionalment aquí al centre sempre hockey, dansa urbana. Aquest any també estem fent anglès i sempre, des de fa molt de temps, classes de reforç acadèmiques, que és una cosa que els va molt bé als alumnes i a les famílies. La novetat per l'any vinent és que segurament es posarà en marxa un menjador escolar, de manera que hi haurà un enllaç entre l'activitat lectiva, l'activitat de migdia de menjador i les activitats extraescolars que s'intensificaran. L'equip social està format per un educador social de serveis socials, la gestora emocional, la promotora escolar i la integradora social. De forma conjunta amb l'equip d'orientació, ens coordinem en xarxa amb altres entitats del barri per tal d'atendre i fer un acompanyament de qualitat al nostre alumnat. L'equip d'orientació acadèmica es conforma per la figura de l'orientador o orientadora escolar juntament amb el recurs CIEI, que és nou d'aquest any. El CIEI és el suport intensiu a l'escola inclusiva i consta d'un psicopedagog, un psicòleg i una educadora d'educació especial. Juntament amb l'equip social i altres serveis del barri, el que fem és una orientació i assessorament a professorat, un suport i intervenció amb l'alumnat dins l'aula i una orientació educativa cap als futurs aprenentatges que vulguin adquirir. Veiem el futur amb molta confiança i molta tranquil·litat, perquè partim d'un projecte educatiu que hem anat construint entre tots i en el qual ens sentim molt còmodes i està molt consolidat. I la nostra manera de funcionar i les relacions que s'estableixen entre els diferents professionals i els professionals també amb l'alumnat del nostre centre són relacions molt realistes, molt sinceres, molt naturals i sobretot molt sanes. I penso que aquest és el principal patrimoni que s'emporten els nois i les noies quan han finalitzat la seva escolarització a l'Institut Montjuïc.